L'Ajuntament de Barcelona és l'administració més ben valorada pels barcelonins. Segons els resultats de juny del baròmetre semestral de la ciutat, prop de 7 de cada 10 aprova la gestió municipal. Una valoració que en el cas de la Generalitat és del 50% i en el del govern espanyol del 18%. En un context de grans dificultats col·lectives i personals, la ciutat de Barcelona està demostrant una gran fortalesa. Que pràcticament el 70% dels ciutadans avaluï positivament la gestió de la ciutat ha de ser un motiu d'exigència per tots nosaltres, començant pel govern municipal, però també pels grups de l'oposició i per totes les persones, treballadors i treballadores d'aquest Ajuntament. L'atur, les condicions de treball i la situació econòmica són un cop més la principal preocupació dels ciutadans. La meitat dels enquestats assenyala un d'aquests aspectes com el problema que més l'afecta. És cert que la ciutat presenta millor valoració que Catalunya i l'Estat, però no podem oblidar en cap moment que els efectes de la crisi són ben evidents arreu. Vull fer notar, però, que en el baròmetre que avui presentem, la percepció de l'estat actual de l'economia de la ciutat de Barcelona millora i que estem en uns registres similars a l'any 2009. En tot, és evident que encara són resultats per millorar i que estem obligats a treballar tots plegats per millorar-los. El baròmetre de juny presenta com a novetat la valoració que fan els ciutadans dels esdeveniments que tenen lloc a Barcelona. 9 de cada 10 respostes obtingudes assenyalen de manera positiva que la ciutat sigui seu de fires, congressos, campionats esportius o festivals culturals. Pel que fa a la política municipal, l'alcalde Xavier Trias és l'únic líder que aprova, amb un 5,1. En intenció directa de vot, Convergència i Unió amb un 18% i Esquerra Republicana amb un 10% encapçalen els resultats. Iniciativa obté un 6,6%, el PSC un 6,1% i el PP tanca la intenció de vot amb un 2% de les respostes.